President de la Unió Esportiva Santboiana, Miquel Martínez. Miquel, primer de tot, el passat 7 d'agost vam conèixer la resolució que la Lliga, la Divisió d'Honor de Rugbi, la màxima competició masculina de rugbi, s'endarrereix i començarà l'11 d'octubre. Des del club, com es veu aquesta resolució momentània de moment? Bé, en primer lloc, desitjar-vos bones vacances a tots els aficionats i socis de la Santboiana, que esteu, suposo i espero, gaudint unes bones vacances i reprenem piles per la propera temporada. Bé, doncs, com has comentat, el dia 7 d'agost vam tenir la reunió de representació dels clubs de Divisió d'Honor amb la Federació Espanyola. Amb aquesta hi havia una data dintre dels diferents escenaris que marcava la Federació. Un escenari era començar la Lliga el 20 de setembre, que és el primer que s'havia pensat o preparat. Donades les circumstàncies de com estava evolucionant la pandèmia del Covid-19, vam creure que no era realista i convenient mantenir aquesta data. Per tant, el dia 7, tal com es va dir a través de la Federació, era el dia que teníem que decidir si mantenir aquesta data del dia 20 o retrasar-la. Finalment vam decidir retrasar-la fins al dia 11 per assegurar que puguem començar la Lliga d'una forma molt més fehaent que no començar el dia 20. Per tant, ara està tot una mica en l'aire. La situació és una situació de pandèmia, com tothom sap, que no és una pandèmia local, és una pandèmia global, en la qual s'han de prendre decisions de forma pràcticament diària i en funció de l'evolució. Actualment, el que creiem i pensem és que podríem començar el dia 11 d'octubre, però ara mateix la incertesa més gran està en saber si el Consejo Superior de Deportes donarà llum verda a poder iniciar les lligues nacionals. Quines són les circumstàncies que poden fer que les lligues nacionals no es puguin dur a terme? A les 9 lligues nacionals més importants d'esports d'equip es van reunir amb el Consejo Superior de Deportes i van demanar, per una banda, que es generés una uniformitat en la legislació de les comunitats autònomes pel que fa referència a les lligues nacionals. Per què? Doncs perquè ens podíem trobar amb legislacions molt diferents, amb el qual en alguna comunitat no pogués haver-hi públic, en altres sí, en alguna comunitat no pogués haver-hi esport de contacte, en altres sí, en algunes comunitats no es poguessin fer servir vestidors i en altres sí. Per tant, es requereix un marc legal uniforme per tot i ara, en aquest moment, estem esperant. Després, una d'altres demandes que n'hi ha és saber si seran obligatòries les proves de PCR per a les lligues. Actualment tampoc ho sabem, això, diguéssim, legalment no es pot fer des de les federacions, sinó que ha de ser un dictamen del Consejo Superior de Deportes i és el que estem esperant. Sabem que per part de les 9 lligues més importants hi ha demanada una reunió amb el ministre de Sanitat i amb el ministre d'Educació i Esports perquè d'alguna manera posin unes normatives clares i definitives a l'hora de com desenvolupar aquestes lligues nacionals. Per tant, en resum, la situació és que ara mateix la situació és bastant incerta en funció de que no sabem quines són les condicions que ens demanaran per poder començar la Lliga i segon, quin serà realment la data en la qual començarem. Tot fa pensar que el dia 11 d'octubre es podrà començar la Lliga d'una forma més o menys regular i amb certa tranquil·litat. Però, com ja veieu, l'evolució és molt diferent. Hem parlat de les màximes competicions masculines i pel que fa al club, a la Santboiana, com està pensat aquest retorn pels més petits, les categories base de creixement i de formació, per exemple, de la Unió Esportiva Santboiana del Degà? Doncs aquí ens trobem amb un marc legislatiu completament diferent, perquè ens trobem amb un marc de la Generalitat. Totes les competicions de formació estan regulades per la Secretaria General de l'Esport i la Conselleria de Sanitat. Ara, com sabeu, estem en una situació en la qual no es permet fer esport en grups més grans de 10 persones i tampoc es poden utilitzar els vestidors per al que són nens, per grups de nens. S'han de tenir molt controlats quins són els grups de treball que han d'estar, amb controls de temperatura i amb control dels nois que estan treballant conjuntament. Com sabeu, hem fet un campus d'estiu, aquest estiu que ha sigut, creiem, un èxit molt important, amb una gran participació i amb la qual, amb totes les mesures de seguretat que hem pres, hem aconseguit que no hi hagués cap contagi. Al setembre recuperarem una part d'aquest campus esportiu perquè els nanos puguin també continuar desenvolupant la seva tècnica i les seves habilitats en el món del rugbi i treballarem per poder fer en categories inferiors
doncs, encara que no sigui d'una forma directa com a esport o com a competició, que això sabem que serà una mica complicat, però sí donar la possibilitat de mantenir aquesta activitat a tipus campus de formació, encara que haguem de tenir un control molt més exhauste i moltes més mesures de seguretat. Estem posant mesures de seguretat amb tot el tema de la neteja de tots els elements d'entrenament, amb gels hidroalcohòlics, amb les distàncies de seguretat i amb aquestes mascaretes que, com veieu, portem per evitar la transmissió del Covid durant la pràctica de l'esport o en els moments en els quals ens desplacem. I ja per acabar, el primer equip de la Unió Esportiva Sant Boiana torna a la pretemporada, comença la pretemporada de preparació física d'aquest estiu el pròxim 17 d'agost. Com està pensat aquest retorn de forma higiènica i segura per evitar qualsevol tipus de contagi, encara que sigui difícil? Doncs, com veieu, el que és el treball amb gimnasos cada vegada està més complicat perquè podria ser una possibilitat de transmissió, tot i que els gimnasos estan complint amb totes les mesures de seguretat i ara per ara no hi ha hagut, no coneixem cap cas de contagi en un gimnàs. Però per aconseguir encara més seguretat i per poder treballar més tranquil·lament, estem fent una zona de crossfit al costat del marcador. Com podeu veure, o com veureu amb les imatges que us mostrarem, hem fet tota una zona de treball de arrossegament amb unes zones de gespa artificial, una zona de sorra per recuperació funcional i treball també de càrrega, i es ficarà una zona amb peses, politxes per fer treball de força. D'aquesta manera ens permetrà continuar amb l'activitat de treball físic a l'aire lliure, evitant amb el màxim el contagi. I això, d'alguna manera, treballat per les diferents categories i adaptat a les diferents categories de jugadors, el farem servir perquè tot el club pugui gaudir d'aquest espai. Molt bé, president, moltes gràcies i bon estiu. Bon estiu a tots i ens veiem aviat.